Continuam els Premis 31 de desembre que atorga l'Obra Cultural Balear valoren les iniciatives i activitats que tenen la llengua i la identitat catalana com a protagonistes. Avui s'han donat a conèixer els guanyadors. La 24a edició dels Guardons se celebrarà el proper 18 de desembre al Teatre d'Artà. En l'àmbit de la música destaquen Baltasar Babiloni i Aires Formenterans. Quant a les lletres en llengua catalana, es premia la Eivissenc Vicent Marí, Llucia Ramis i el Premi de Narrativa que lliura Caixa Colònia. Les investigacions econòmiques de Guillem López i les històriques d'Antoni Gorries també reben el reconeixement, com també el magistrat menorquí Gabriel Fiol i la Fundació Teatre del Mar. Aquest premi l'únic que volen és agrair a tota aquella quantitat de gent de les Illes Balears, que són molts, són veritablement legions. És que d'una manera natural, d'una manera molt respectuosa i d'una manera una mica crispada, creen, pensen, escriuen, dicten sentències en la llengua pròpia d'aquesta terra.